fem també o què? Home, si ens podem la trobem, la baixem. S'espera tu així? Pots esperar tu així? Aquests inicis a tots? Sí? Jo no me'n vaig a saber. Passi, tranquil, passi. Le tenías que pasar así y agarrarte la cara. Para agarrarte todo el careto. Me vaya a pincharlo en internet, ¿eh? Y si alto un careto ahí, todo ahí.